Hola redactors i redactores, preparats per posar en marxa la vostra revista escolar? Doncs estigueu atents a aquest tutorial i preneu nota. En primer lloc, us heu de registrar a través de l'enllaç que us hem fet arribar. Comencem pel més fàcil, el nom i el cognom. A continuació, poseu el vostre correu electrònic que tingueu del centre. A nom d'usuari posarem el mateix que hem posat a dalt, nom i cognom. Alerta amb el que ve ara. La contrasenya ha de tenir 8 caràcters, una majúscula, un número i un guió o guió baix. A descripció heu de redactar una petita biografia vostra, qui sou, quina edat teniu o quines són les vostres aficions. Ho heu d'escriure en 3 idiomes, català, castellà i anglès. Recordeu apuntar-vos la contrasenya o us la tatuarem al braç perquè no us n'oblideu. Ara que ja esteu fitxats, podeu accedir amb el vostre usuari a la revista. Aneu a Red Report, la revista amb els continguts més destacats de totes les redaccions escolars. Cliqueu al botó de la dreta per accedir al llistat de les revistes escolars que participen al projecte i busqueu la vostra. Podeu aprofitar per estalquejar i veure què fan les altres redaccions. Poseu el vostre nom d'usuari i la contrasenya que us hem tatuat i ja podeu accedir a la vostra revista. Si sou una mica hàbils, ja haureu vist que apareix una barra negra a la part superior de la vostra pantalla. Si aneu a la part superior esquerra, podeu accedir al tauler de la vostra revista. A la part de totes les entrades us apareixen tots els articles que ja estan publicats a la revista. Per entrar a un article, ja sigui una entrevista, un article d'opinió o una notícia, heu d'anar a Afegeix. El primer i més bàsic és afegir un titular. Alerta perquè un titular no és el mateix que un títol. Si us vau saltar la classe de gèneres periodístics, sempre podeu repassar els apunts als links de la descripció. Aquí el que teniu és un editor per blocs. Per cada paràgraf es genera una petita caixa. Al text li podeu donar format de negreta, cursiva o posar-hi enllaços, però això no és tot. Podeu afegir altres elements per fer el vostre article més interactiu. Doneu-li una mica de color a través del botó Més que us apareix a continuació de cada bloc o a la part superior de la pantalla. Sigueu creatius, podeu afegir imatges, destacats, cites, vídeos de YouTube, publicacions d'Instagram. Per incrustar vídeos i publicacions de xarxes socials us ho posem fàcil. Només heu de copiar i enganxar el link i automàticament es generarà una caixa. Podeu moure els diferents elements a través de les fletxes que us apareixen al clicar-hi. Podeu afegir un subtítol amb l'element capçalera i després, en forma de paràgraf, la firma de tots els membres del grup a la part superior del text, sota del titular. Aneu ara a la columna de la dreta. Si teniu seleccionat bloc, podeu personalitzar elements del bloc en qüestió. Para, no la lieu. D'aquí no cal que modifiqueu res, tampoc de la part inferior ni de la columna de l'esquerra. Limiteu-vos a modificar només el que us diem en aquest tutorial. Aneu a Entrada. Aquí trobareu 4 elements importants que heu de modificar: categoria, etiquetes, autors i imatge destacada. A categories només heu de seleccionar quina és la categoria que heu treballat: notícia, article d'opinió, entrevista, espai creatiu. A etiquetes heu de posar alguna de les etiquetes dels temes que tractem: cultura, esport, ciència o vida. També tenim etiquetes de temes especials com emergència climàtica, igualtat de gènere o fake news. A autors també heu d'afegir els usuaris de tots els membres del grup. Per últim, la imatge destacada. És un dels elements més importants. Ha de tenir unes mides específiques, sobretot en horitzontal. No pot pesar més de 400 kilobytes. Si necessiteu reduir el seu pes o adaptar-ne les mesures, podeu fer-ho a través d'una pàgina web especialitzada que trobareu a l'enllaç de la descripció. Important! Totes les imatges que utilitzeu han de ser pròpies, és a dir, que les heu fet vosaltres o lliures de drets d'autor. No podeu agafar imatges d'internet que tinguin copyright o que siguin d'algun altre mitjà. Podeu utilitzar fotografies lliures de bancs d'imatges com Unsplash, Pexels o Pixabay. Links a la descripció. Quan afegiu la imatge a llegenda heu de posar un peu de foto, una frase curta que expliqui el que es pot veure a la imatge. Entre parèntesi també heu de posar l'autor de la fotografia i d'on l'heu tret. Un cop tingueu el vostre article acabat, el guardeu a esborranys. Aquí el podreu recuperar i editar sempre que vulgueu abans de la revisió final del vostre editor o editora de Junior Report. Un cop heu acabat, cal que completeu la graella d'autoavaluació. És una fitxa que repassa els elements més importants que ha de tenir el vostre article. Completeu-la i pugeu-la a la carpeta compartida amb el vostre editor o editora, que s'encarregarà de fer la revisió final al vostre article i anotar-vos algunes observacions amb coses a millorar. Si després de la revisió periodística el vostre article encara no està a punt per publicar, el trobareu a pendents. Reviseu els comentaris que us hem fet a la graella i feu els canvis que us comentem per millorar-lo.
Deseleccioneu la casella de pendent de revisió i guardeu-lo de nou com a esborranys. Pels que us acabeu de despertar, us recordem els 3 estats en els que pot estar el vostre article: publicats, si ja té l'aprovat del vostre profe i de l'equip de Junior Report; esborranys, si està inacabat o pendent de revisar per l'equip de Junior Report; pendent, si ha estat revisat per l'equip de Junior Report però hi ha coses importants a corregir. Si us heu currat un bon article, és possible que el trobeu també publicat a Red Report, la capçalera comuna per totes les redaccions on hi trobareu els millors articles de totes les revistes escolars. A més, els més top aniran destacats també al diari Junior Report a l'edició en català i en castellà. Us ho heu apuntat tot, oi? Hola? No va, en sèrio. Alguna cosa heu apuntat, oi? Res? Va, us deixem el vídeo perquè el pugueu tornar a repassar si teniu dubtes. Poseu-vos les piles que arriba el moment de posar en marxa la redacció.